Dia Vicent, al principi, que ningú dels dos equips deixarà a guanyar. Bueno, així a guanyar no se pot dir tampoc, tots volen guanyar. El que sí que no volien era perdre. Era perdre, que és una cosa molt diferent. El que sí que no volien era perdre. El Catarroja, pues, perquè una actitud pues, més còmoda, està en una zona ja en la que pensar en la promoció, com diria Paco López en la sala de premsa, era ja una quimera, ja se n'havien anat molts punts, no? L'Antonient i companyia. I entonces ells pues, treuen un puntet, s'asseguren el puntet i si poden marcar un gol tenen 90 minuts per davant per intentar-ho, però tampoc li ficaren massa inco perquè no volien perdre. L'Alzira té que estar més necessitat d'aquests punts. L'Alzira devia de primer que tot mantindre la seva porteria a 0. És primordial. En un partit en casa mantindre la porteria a 0 i després intentar-ho. I de fet pues, va ser per a mi l'equip que buscar el gol amb més ahínco que el Catarroja. Lo que pasa que no en la suficient valentia para que puguin arribar al gol. Paco López, que era un espectador més. Allí dalt estava. Sí, la primera part la va veure allí dalt en la tribuna. Estava connectat en el Pinglanillo, en el segon tècnic, el telèfon no se parlaven, i la segona part ja se n'ha baixat per aquí baix. Bueno, pues això, en jugar este Solves, que intenta ir jugar Catarroja que era de menys a més, a Espinosa, i el baló, pues, sense ningú problema per al porter. I molt poques ocasions de gol, eh? Sí, poques, i damunt també va ser un partit on no se va cometre ninguna falta en la frontal de l'àrea perquè els homes especialistes en el xut a baló parat pogueren demostrar la seva veritat. No, així, Eduardo? Ninguna falta allí perquè Edu López o Carlos Alfaro... Va ser un partit molt trabat i... Intentara... Molt paralitzat, com tu has dit. Pareixia que ningú dels dos volia perdre. Ningú dels dos, entonces... Per això aquest poc treball que tingueren els porters, igual Gómez que Alfaro, que se li fora xoc ara. No recorda ningú xut a ningú porter dels dos, veritat? Sí, però intervencions des de molt junt. Sí, però des de molt junt. Si no eren de falles, tampoc era passar. I els apuros llotges, quan hi ha un córner, que el porter té que estar atent, i ja està. Però per lo que vas veure, el poc que vas veure i el que he vist a les imatges, com dia Eduardo Gavert, per dins dels 3 pals, res de res. Molt poquet, molt poquet. Gómez va fer encara 2 bones parades. Això és una que troba les punts. Sí, aquestes són les jugades llotges de córner, no? Que el porter, pues ahí sí que no pot cantar. Té que estar atentos. Ni s'ha sentit, pues complir en els porters bé. Ahí està Roman Jurko, que està el baló molt llarg. Sí, però l'equip del Catarroja és un equip que Paco López l'ha treballat, aquest equip. Vas veure al principi de temporada fins ara, jo no sé, Javier Guillem, però sempre ha estat Álvaro, ha estat Puigades, ha estat ara Paco López, i sempre té entrenadors que... Sí, el Catarroja també comença fluixet, i poquet a poquet ha anat agarrant-se i s'ha anat a final. Sí, va començar molt mal. Jo penso que des que li va guanyar a l'Alzira allí en la primera volta... En 44 punts que té en aquest moment el Catarroja, pues, en 3 o 4 punts més té la permanència assegurada, i encara queden 11 partits per disputar. Jo crec que no va passar de punts el Catarroja no és. Si no punts serà l'Alzira, el Catarroja 44 punts, l'Alzira entre 35, jo crec que en 10 punts més, en 45 punts, l'Alzira també té la permanència assegurada. No m'he segur, clar. En 10 punts més, en 45, en 11 partits. No anirà sobre l'Alzira, però tampoc li ve que Vicent aquí perquè perca la categoria. No. Jo crec que l'Alzira no va tindre problemes. Crec que l'Alzira no va tindre problemes. L'Alzira li queden... En 11 punts, en 11 partits per disputar, 3 o 4 partits va... 6 en casa i 5 fora, i en casa, doncs, els 2 encontres més difícils que li queden en aquest moment a l'Alzira és el Villarreal B i el Burxassot, els 2 equips que millor classificats estan. I aquests 2 tenen que vindre el Sunyer Picó. Sí, però... Fora, doncs, només té que quedar contra el Castelló B, en aquest moment va el que fa 7 a la taula, 46 punts, i per així Alzira, doncs, abans del Villarreal i Burxassot, que estan allà dalt, té que passar el Requena, té que passar el Puigdemont. I té que passar l'Horadada i té que passar el Pego. O sigui que són partits que... I això són els que hi ha que guanyar perquè baixes els altres... Ara el Requena tens que guanyar contra el Requena. I este puntet d'ahir davant del Catarroja, si sumen els 3 punts del divendres davant del Requena, entonces seria un punt molt bo. Ahí està una acció de... Sí, d'Edu López.
Si el dones compte, el porter intervenia sempre replegant-les de fora, eh? Les de fora, és a dir... Ahí va haver un mogolló, però... Que parecía que anaven del gol. Però ni l'àrbit ni el porter la va tocar. L'àrbit va passar desapercebit, el senyor Òscar Ruiz. Se reclamó un penal a favor de l'Alzira. També una jugada. Però crec que no va tindre cap problema l'àrbit, l'àrbit es va portar el partit bé. Sempre quizá massa targetes, perquè li mostrà 5 targetes a l'Alzira. 5, no li vaig comptar. I 3 al Catarroja. 8 targetes són moltes, no? Quizá massa targetero. Això és un moment de la segona part. La segona part ja va, Ángel Saiz va ficar algun canvi, a veure si l'equip guanyava molt bé, retirar a Román Jurko i donant-la a Grau en la punta d'atac. Això li va donar més... que no varia. Ofensivamente l'Alzira va continuar igual de Romo. Ramonet també entra al terreny de joc. Sí, Ramonet és un home que li dona molta velocitat a... I Ramonet sí que es mereix un poquet. Lo que passa que, ja te dic, la preocupació principal era que a Catarroja no marcara un gol. Sí. Ahí está Gómez. És una parada impressionant. Però això va ser l'única oportunitat, si no recordo mal, que el Catarroja va tindre, I ahí és que li piten fora joc a Román i este ja xuta. Però va fer una parada amb els peus ahir que quan el Gómez estava... I després pot xutar Gina. Però tampoc més, el Catarroja tampoc va ser ambiciós, ni tampoc volia més, Ahí está, el Faro també en va tindre una, però se prepara més... Esta també va ser... Esta va ser molt bona, també. Esta va ser bona, però no l'engatilla ell. És raro perquè aquest jugador és dels poquets jugadors que li pega a la pelota conforme li cau l'escàndol, No l'engatilla ell. Sí, però no va tindre Edu ahir massa ocasions per ensayar el tirar perquè és un home que té un desplaçament de pilota, té un copeig de pilota fantàstic. I a valor parat és un mestre igual que Alfaro. Després va tindre el Faro una, però jo crec que se va entretindre un poquet i encara arriba al defensa i li clava el peu i li desbarata el xut. Entonces contents tots, no? Uns diaris per l'empat, al final. Bueno, contents. Bé, si estava guanyant... Paco López bé, Ángel, pues bé també, perquè no... Sí, els dos sumaren un punt i sempre el que sumar sempre és bo, Pasqual. Sí, i que estiguin els dos equips la pròxima temporada en tercera divisió, en la proximitat que n'hi ha de Catarroja Alzira i de l'afició i tot, pues sempre és bo, no? Ojalà hi hagueren més equips per així anar més pròxims, no? Per els desplaçaments. Sueca, Catarroja i... Pensem que estem parlant d'una categoria nacional que agarra tota la comunitat, entonces tenen que haver-ne sempre alguns de lluny. Claro, quan més se per així... El jugador més destacat de l'Alzira va ser Ricky, Va fer un partidazo. Va fer molt bé, sí. El centrocamp va ser és un migcentro, igual tipus Albelda, que abarca... Li va donar caràcter. Li dona molt de caràcter a l'equip i damunt... Ahí está lo que se reclama. Yo creo que... Un posible penal, la gente que le vea perder el jugador Catarroja y un poco que ahí también se deixa caure. Sí. Jo penso que per xiular el penal ja que... Esta es la del Faro, que va a frenar. Jo crec que es va frenar ell un poc antes de... Pues el Faro també és un home que li pega molt bé a la bola. I després, pues ja ho veus, xutes, te peguen a l'esquena i rebots, perquè molt poblar les defenses. Ricky és un jugador que falta polir-lo, un home amb 23 o 24 anys. Ricky va estar molt bé, per mi va ser el millor jugador del món. I és un jugador que destacat. Li dona molt de caràcter a l'equip, fora i dins. Sí, no, és que té presència en el centre del camp. Però va jugar molt en un centre del camp. Claro, i aquests partits on se juga en el centre del camp és... Els porters passen desapercebits. I és el Nijo Schwartz que treballa. Sí, claro, perquè Enrique és un jugador de mig del camp. I quan hi ha que tallar, hi ha que pujar, també és un home que dona la cara en tot tipus de jugades, igual defensivament que ofensivament. Ahí podem veure, Josep. Ahir el porter bota damunt d'un mateix company del Catarroja i no passa res. Però sempre eren estos valors llargs que arriben a la porteria, però ocasions clares de dir, se planta molt poquiues, Molt poquiues. Plantar-se davant del porter... I no serà perquè el Catarroja no és un equip que té molt a arribar a la porteria contrària. Ha tingut ocasions de veure-lo en 4 ocasions aquesta temporada. És un equip que arriba bé, que juga per bandes,
però que ahir... al final. S'acaba el I partit. és que tampoc ningú golpe franco sinó la frontal de l'àrea per intentar, perquè l'única forma que n'hi havia de colar-se un gol era una jugada a valor parat. D'altra manera, de jugar... Estava molt controlat el partit. És el que Entonces, Paco López va dir, les faltetes